Hola, sacariners. Bueno, sé, primer que res, perdó, no em mateu, porte setmanes sense pujar vídeos. Puc ser que ja faci el mes. Perdó, és que he estat en mogolló mogudes al cap i no he fet molt de cas d'això, de lo que havia de ser això. I perdó per descuidar-ho, o sigui, ara ja no va passar perquè, ho dic jo i perquè no va passar més. El vídeo d'avui és un vídeo que a millor del passado, o sea, a la Sofia joveneta, li hauria agradat que li hagueren posat en plan, mira Sofia, pam. A veure, tot ho sabe perquè l'altre dia vaig estar parlant amb unes amigues i això, i la típica frase està de ai, si jo tornara a aquesta edat sabent tot el que sé ara. Sí, aquesta frase que me diuen totes les mares cada 2x3. I això em va fer plantejar-me jo què em diria a mi. Jo em diria que anaren cuidado, perquè les persones són més ruïns del que pareixen. Espera, a ver, una pregunta. ¿Qué me quieres decir concretamente? No sé, diuen que tot el món siga ruïn, a veure, però sí que n'hi ha persones que van a fer-te tot el mal que poden i molt més. Demostrado, con papeles, calígrafo. I tu però estàs un poquet tonteta i et penses que no van a fer-te mal, però sí, tia, te'l fan. Acaben fent-te el mal, sempre. Per X o per Y sempre acaben fent-ho. Per alguna estranya raó te'l fan. Sempre, perquè no n'hi ha gent bona al món. La gran part de la majoria de tot el món és gent ruïn. Y esto sí que lo voy a denunciar. Jo probablement, potser faig coses que a vosaltres us poden parèixer ruïns o que, saps? Però també perquè cada persona és diferent i cada persona és un món, això està clar. No sé per què sent tant el cotxe quan passa, no ho entenc. ¿Esto qué es? Papeles. Tindré que insonoritzar el quarto. Què més em diria? Em diria que no pensara tant en el per què de tantes coses, que ho fera ja. Bueno, quien se quiera venir a mi cama, lo invito. Jo em diria que no tinguera por, que sí, que evidentment vaig a patir i tot això, però que siga més jo, més com jo sempre he volgut ser, no amagar-me, saps, el que sent ni res, perquè al final sí, sent que si és coses és per algo, i jo sempre des del que m'ha deixat comportar per la situació, en plan, no parar-me a pensar, però quan era més joveneta sí, o sigui, ara ja perquè me la sua tot i em té igual ja si la gent xarra o no xarra, perquè és la meva vida, jo faig el que em dóna la gana en la meva vida, per això tu tens la teua, tu fes el que tu et dóna la gana i jo faig el que dóna la gana a mi. T'has enterat ja? I sobretot em diria que disfrutara molt més, que si m'apeteix anar a tal puesto de festa que me'n vaig, que no em quede a casa, només perquè van X persones o baixa persona i no vull veure-la o aniria igual. Perquè al final tampoc tot és tan roïn, no? Pregunto. Que a dia d'avui tinc 23 anys i a dia d'avui encara continuem pegant-me-la igual que quan en tenia 15. Però perquè jo sóc una persona que confia en que la gent no és tan ruïn. I m'emporta cada galtà que dius pa! O sigui, que ni l'he vista ni m'ha donat temps a veure-la. Però pense que si em deixa portar i és com que faig les coses i dic va, pam, pa'lante con la vida, o sigui, no passa res, de normal si les coses solen sirve, pense que tinc que fer més coses així en la vida perquè això al final és el que dona vidilla i que no sé, sobretot que no tinga por, sobretot em diria que no tinga por, que si soc com soc és per algo i que no tinc que tindre por. Libre, como el pájaro que vuela, yo soy libre. També em diria, Sofia, ojo en esa que va a hacerte mal, o ojo en aquella que se está aprovechando de tú, o ojo en este, ojo, cuidado, que este només vol això de tu. No sé cómo puedo estar tan bien. O sea, yo no sé cómo puedo estar tan bien. Però
també pense que totes aquestes coses bones, roïns o això, m'han fet arribar així, i si estic així és per algo. Lo sabía, no pasa nada. Llámalo Dios, llámalo energia, no, és conya. Però pense que totes aquestes coses m'han fet arribar així al punt en el que estic, i jo ara mateix, sincerament, estic molt bé, estic millor del que em pensava. ¿Qué ha pasado? ¿Qué pasa? I no sé, tio, és que soc feliç, o sigui, és que per primera volta vaig a dir-vos que és que soc feliç de veritat, és que no vaig a dir no, és que podria estar millor si, o sempre es podria estar millor del que s'està, però jo a dia d'avui soc feliç. ¡Soy feliz! ¡Soy feliz! Entonces, soc feliç, sí, soc feliç, perquè estic fent el que a mi em dóna la gana, no li tinc que donar explicacions a ningú, i se les dona és perquè jo vull donar-les, no perquè estic obligada a donar-les, i estic feliç, soc superfeliç, en sèrio, de veritat, estic flipant-la, soc molt feliç, no sé què la passa, soc superfeliç, que mal, tio, acaba de caure, soc molt feliç. ¿Qué dice usted? Que mal, és veritat, o sigui, és que estic molt feliç, i este any m'està portant, o sigui, este any, a finals de l'any passat, i principis d'este, m'està donant i m'està portant coses, persones, i el que siga, per a fer que jo estigui millor, i joder, això em mola molt. Mola molt, perquè estic molt contenta, no sé, és que estic feliç, tio, no vaig a dir-vos que no, perquè és que sí. Que mal, això en compte d'un vídeo millor del passat està sent més un declaració, entrevista, revista de lectures, soy feliz. I, no sé, i estic molt bé. No sé, o sigui, és això. I això, i li diria, millor del passat, així, en resumides cuentas, tia, ves en cuidar amb la gent, no fies tant de tots, perquè al final el món està ple de subnormals, perquè són subnormals, i deixa't portar més per les situacions, sense pensar en què passarà si faig això, o a esta li sentarà mal si faig això, o... No, tu fes-ho ja. Si li senta mal a aquesta persona, que s'apanye, no és el teu problema, tu has fet el que tu has volgut fer en tot moment. Així que això. Mi vídeo a millor del passado tindria a ser això. Tia, pa'lante con la vida, o sea, passa de tots, fes el que tu et dona la gana, si a algú li senta mal que li sente, tu estàs fent el que tu et dona la gana en tot moment, i ja està. I a qui no li agrada que no mire. I ja està. Ese seria mi vídeo a millor del passado. Así. Y quisiera un poquet antes del armari. Un poquet. No hagas eso. Que no vull dir que la meva eixida de l'armari estiguera malament. Va ser fa 5 anys. Oh, fa 6 anys? Oh, fa 6 anys vaig eixir de l'armari. O sigui, realment, enguany, a octubre, tindré que fer una celebració perquè és quan jo vaig dir hola. ¡Super música! It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for your men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Buah, sí. I res, o sigui, no vull allargar-ho més, perquè vull fer els vídeos un poquet més curtets a partir d'ara. No res, no sé què més anava a dir. Això, que espere que vos hagi agradat, que a partir d'ara jurao, que puja vídeo totes les setmanes, de veritat. I que res, que espere que vos hagi agradat, que si vos agrada li doneu like. No, like és aquí és subscribir-se. Li doneu like així baix, li doneu a subscribir-se si encara no esteu subscrits, perquè em pareix un poc raro que no estigueu subscrits, però subscriviu-se, per favor, vos ho demane. No costa res, és un subscribe-me i iau, no passa res. També podeu seguir-me a Twitter, podeu seguir-me a Instagram, podeu seguir-me a Facebook, que estan així tots els comptes. Vale, de acuerdo? I res, que mos vegem la setmana que ve. Hala, un besito. Adeu, sacariners. It's fun to stay at the